L'univers lector-adolescent vol contribuir a fixar i a concretar una didàctica dels hàbits lectors a les aules. I ho fa mostrant com són els hàbits lectors dels adolescents en l'actualitat. Mostrant, per exemple, com són els perfils, quins són els perfils lectors que es configuren i com evolucionen al llarg del temps. O bé, reflexionant sobre com estan canviant aquests hàbits de lectura, aquestes pràctiques de lectura, amb la influència d'internet i de la lectura en pantalla. En definitiva, l'univers lector adolescent pretén oferir i suggerir pautes per a la intervenció educativa.